Bon dia i benvinguts a Església Notícia, avui de 8 de juny, dia del Corpus i dia de la Caritat. Cridats a la comunitat és el lema triat en aquest any que confirma l'estreta relació entre l'Eucaristia i el compromís social a favor dels qui s'ofreixen. Avui la protagonista és Càritas i el seu compromís amb els qui més s'ofreixen. En parlarem de tot plegat en després del nostre sumari. Benvinguts. En el Dia Internacional dels Arxius coneixem les joies del capitular, les imatges de la festa de Jesucrist sacerdot i celebram amb Ràdio Maria el 10è aniversari de l'emissora. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps Jesús digué als jueus: «Jo som el pa viu baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Més encara, el pa que jo donaré és la meva carn, perquè doni vida al món». Els jueus es posaren a discutir. Deien: «Com s'ho pot fer aquest per donar-nos la seva carn per menjar?» Jesús els respongué: «Vos ho dic en tota veritat, si no mengeu la carn del fill de l'home i no beveu la seva sang, no podeu tenir vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna, i jo el ressuscitaré el darrer dia. Ben cert, la meva carn és un verdader menjar i la meva sang és una verdadera beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu, i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els qui em mengen a mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa baixat del cel. No és com els que varen menjar els vostres pares. Ells varen morir, però els qui mengen aquest pa viuran per sempre». Jo som el pa viu baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Són les paraules que Jesús avui pronuncia a l'Evangeli. Un evangeli que proclamam en aquest diumenge anomenat del Corpus, de la festa del Corpus. Amb aquest diumenge el que celebram és una festa molt antiga d'una gran tradició dins el poble cristià. Des del segle XII que va començar aquesta festa a Bèlgica, a Liège, i després que el papa Urbà IV després va posar per tot el món, per tota la cristiandat, celebram aquesta festa de l'Eucaristia, del cos i la sang de Crist. Hem escoltat l'Evangeli com Jesús s'identifica, com Jesús diu que queda a mi de nosaltres com aquest pa per les nostres vides. Jesús vol ser el nostre aliment. Ell vol alimentar tot el que som nosaltres, tota la nostra existència. Seure a taula, compartir el pa per la cultura jueva i també per la nostra cultura també mediterrània, és compartir la vida, és compartir-ho tot. Per tant, Jesús se fa pa, Jesús se fa vi, perquè vol compartir la vida en tots i cada un de nosaltres. Durant aquest dia d'avui, del Corpus, Jesús recorrerà, caminarà pels nostres carrers. L'Eucaristia, Jesús Eucaristia, serà aquest viàtic, aquest pa per la nostra vida. Jesús queda com a aliment. Per tant, que aquest diumenge del Corpus, faci realitat el que hem llegit avui a l'Evangeli. Som el pa viu baixat del cel, que aquest pa, idò, alimenti la teva existència i que Jesucrist te pugui omplir de tot. En el Dia Internacional dels Arxius ens endinsam en l'Arxiu Capitular per conèixer quines joies hi amaga. La setmana passada es celebrava el Dia Internacional dels Arxius i tots els arxius estatals celebraren una jornada de portes obertes. L'Arxiu Capitular de la Seu volgué adherir-se a aquesta iniciativa i prepararen un conjunt d'activitats per donar a conèixer què és un arxiu i com funciona. Explicaren una mica la història de l'arxiu i mostraren algun dels manuscrits i pergamins més importants que guarden. Avui celebrem el Dia Mundial dels Arxius
I aprofitant aquest dia s'han fet portes obertes i hem presentat una mica que es fa l'arxiu capitular. Aquesta data es recorda la creació del Consell Internacional d'Arxius per la UNESCO el 9 de juny de 1948, recordant el valor d'aquestes institucions per la protecció del patrimoni documental, la preservació de la memòria i el servei de l'administració als ciutadans. Aquí hem explicat una mica què és l'arxiu capitular, doncs les tasques que realitza de difusió, de reunió de tots els documents, de conservació, de prevenció, i a part, doncs, de cara que no se pot veure els depòsits, no se poden visitar els depòsits, s'han decidit escollir una sèrie de llibres de diferents èpoques, no? Manuscrits, com hem dit, pergamins, i explicar una mica doncs, els tipus de documents que hi ha aquí, des d'actes capitular fins a consuetes, llibres de batisme, certificacions... El lema triat per enguany va ser Arxius, Ciutadania i Interculturalisme. La festa de Jesucrist Sacerdot aplegà una immensa als preveres de Mallorca. Resaren per la pau i compartiren la jornada. La festa de Jesucrist Gran Sacerdot aplega tradicionalment cada any els preveres de Mallorca al santuari de Lluc, en una diada sacerdotal de germanor del presbiteri. Més d'un centenar de preveres iniciaren la jornada amb una conferència del padre Norberto Alcover sobre la figura de Sant Alonso Rodríguez, la seva relació amb la diòcesi de Mallorca i la presentació dels actes que s'organitzen en ocasió del quart centenari de la seva mort. Acte seguit, tingué lloc l'Eucaristia presidida pel bisbe, el ministre apostòlic de Mallorca, Monsenyor Sebastià d'Altavui. Els preveres reunits també tingueren present la invitació del papa Francesc de viure un minut de pregària en el dia que es compleixen 3 anys de la trobada per la pau de Francesc en l'aleshores president d'Israel, Simón Pérez, i el líder palestí, Mahmoud Abbas, esdevingut el 2014 en els jardins del Vaticà. Ho feren als peus de la Mare de Déu de Lluc. Com és costum, en la jornada sacerdotal es reté un homenatge als 9 preveres que enguany han celebrat les noces d'or, els d'or d'argent. També s'ha tingut un especial record pels 13 sacerdots morts durant aquest any. Són 50 anys de vida molt intensa en tot el que això suposa. Vida de moltes alegries, molt d'emprenyos, però sempre el que ha pesat és una esperança forta que en el final sempre les coses surten així com toca sortir. Sí, hi som. En nom dels condeixebles que enguany mos han reunit a Lluc per celebrar 50 anys d'ordenació. És el curs més nombrós de la història de Mallorca, crec jo. Des 24 no han pogut venir tots, en tenim un parell que ja són a la casa del pare, uns altres que estan malalts i uns altres que no han pogut venir. Però en nom de tots, molts d'anys, i moltes de gràcies per aquesta trobada que hem tingut aquí amb el bisbe. Totes les conclusions de la memòria 2016 de Càritas a continuació. En la festivitat del Corpus, Dia de la Caritat, és tradicional que Càritas Mallorca presenti la seva memòria d'activitats. En aquest cas, es presentaren tots els projectes i activitats desenvolupats al llarg de l'any 2016, enguany amb el lema «Sempre al costat de les persones». Han donat resposta a més de 35.000, han donat més de 35.000 respostes. Aquestes sobretot s'han centrat en acompanyament a les persones, en la gestió d'ajudes, en la valoració i diagnòstic de situacions i en la acollida, suport i assessorament, informació i assessorament. Tot i aquestes millores, Càritas Mallorca ha continuat detectant un gran problema a l'hora d'accedir a un habitatge per part de les famílies amb menors. Des de l'organització han atès quasi a 8.000 persones, un descens del 17% respecte a l'any passat. Les ajudes que hem donat han fet referència a la cobertura de les necessitats bàsiques, a la recerca de feina, en el suport en el tema educatiu i en el tema d'habitatge. Això serien els quatre blocs a destacar i jo vos dèiem que, malgrat hi ha hagut feina, els ingressos han estat insuficients. Càritas Mallorca va augmentar els seus ingressos l'any passat en un 8,5% respecte a 2015, gràcies principalment als ingressos rebuts per les diverses campanyes duites a terme, com la de Sigues Part.
Per contra, allà on se situen majoritàriament les despeses és l'acció de base i la part d'ocupació. Per una banda, acció de base és un 51 i les accions per l'ocupació per inserció sociolaboral és un 33%. La primera va disminuir amb un 300.000 euros, sobretot la part d'acció de base que un poc Anna Margalida ha explicat els motius, i les accions per la inserció sociolaboral ha augmentat en 50.000 euros. Finalment, també jo voldria donar les gràcies a tota aquesta gent que està darrere nosaltres. Aquesta quantitat de persones tan voluntàries, quasi 1.000, els 75 professionals que treballen a Càritas, els donants, els socis, que fan possible que Càritas Diocesana estiguin allà on ha d'estar, vora els més vulnerables, vora la gent que necessita que li donin una mà, vora les persones que necessiten ser acompanyades en el seu camí i per ser protagonistes també del seu propi desenvolupament. Des de Càritas destaquen també la gran importància dels voluntaris, sense els quals no es podrien dur a terme molts dels projectes que duen endavant. Han celebrat aquesta setmana la festa de Sant Antoni de Pàdua. L'Església dels Caputxins va veure el passat dimarts una gran afluència de fidels al llarg de tot el dia. Com és tradicional, el 13 de juny, dia de Sant Antoni, l'obra solidària dels Caputxins de Palma, el Pa de Sant Antoni, posa a la venda panets beneïts per tal de recaptar fons per l'obra que du a terme dia a dia a favor dels més necessitats i desafavorits. El dia d'avui és el dia de la gran fiesta de Sant Antonio. Sant Antonio, vendemos panecillos benditos, que toda la gente les hace mucha ilusión venir por la mañana muy temprano por el pan calentito para desayunar o para guardarlo, que dura todo el año. A este pan no le pasa nada. Dura siempre sin ninguna, que no entre bichito, ni se pique, nada. Está en perfecto estado. Yo tengo un panecillo hace 3 años y está exactamente igual. Prop de 160 voluntaris col·laboren en aquesta obra solidària, repartint aliments dia rere dia en favor de tots aquells que manquen de recursos i que necessiten una ajuda per a sobreviure. Aquí, por ejemplo, los lunes necesitamos gente guapa, joven y con mucho entusiasmo, con muchas ganas de trabajar. Tenemos un camión que nos viene de todos los excedentes del fin de semana de Lidl. Cargamos, descargamos, reciclamos, hacemos bolsas y los repartimos. Entra por una puerta y sale por la otra. No podemos guardar, no tenemos espacio y por eso tiene que salir todo. Actualment, els caputxins reparteixen unes 400 bosses diàries de menjar entre tots aquells que hi acudeixen. El sacerdot Luis Fernando de Prada, director de Ràdio Maria, ha estat present a Mallorca per celebrar el 10è aniversari d'una emissora que ja és un referent en les zones. Bien, pues nos han invitado los voluntarios de Ràdio Maria en Mallorca porque llevan 10 años, por un lado, se cumple 10 años del grupo de voluntarios aquí en Mallorca, pero con ese motivo solemos hacer jornadas de varias diócesis de voluntarios. Entonces se hace la jornada interdiocesana de los voluntarios de las Islas Baleares. La hacemos en estos días de este fin de semana y tiene dos momentos. Por un lado, un encuentro con oyentes, todos los oyentes que quieran pues tener un intercambio, porque sabemos que aquí hay muchos oyentes de Radio María, pues que nos conozcan, el diálogo que siempre es muy provechoso, y luego ya una jornada especial con los voluntarios para profundizar en la formación, temas que queremos compartir con ellos, una campaña especial que estamos lanzando en este verano, y en definitiva pues estrechar los lazos, ponernos cara, porque muchas veces nos conocemos por la radio, pero no nos conocemos personalmente y eso siempre es provechoso. Radio María, entre las notas características de su carisma, una de ellas fundamental es que es una radio de voluntarios. Una radio lógicamente tiene que tener un mínimo de personal porque sería imposible mantener una programación 24 horas, 365 días del año sin un personal fijo, que también son voluntarios, porque a fin de cuentas son todo personas muy vocacionadas, muchos de ellos, de hecho, fueron primero voluntarios, luego ya se les contrató para que pudieran dedicarse a tiempo pleno. Pero dejando aparte esa plantilla, bastante escasa, funcionamos con muchos voluntarios. Calculamos, porque tampoco lo sabemos muy exacto el número, pero más de 1.000 desde luego. Hay voluntarios en prácticamente todas las diócesis españolas y tienen muy diversas funciones.
desde la persona que simplemente, que es muy importante, da a conocer Radio María, que a lo mejor tampoco puede hacer más que en su parroquia, oye, ¿conoces esto?, repartir este papelito, pero hasta los que hacen otras funciones ya más técnicas, que son las retransmisiones. De hecho, el grupo de voluntarios de Mallorca por lo menos hace 4 retransmisiones litúrgicas al mes, una misa, vísperas, o laudes, rosario, porque se van repartiendo, hay una persona que lleva un cuadrante de las retransmisiones a lo largo de la, y ancho de la geografía española, y entonces al Grupo de Mallorca por lo menos 4 veces al mes le corresponde hacer una de estas retransmisiones, a veces algún acto especial que se retransmite desde aquí. Entonces son voluntarios de transmisiones, voluntarios de promoción y difusión que dan a conocer la radio. Y luego también tenemos voluntarios de centralita telefónica, muy importante, recibimos miles de llamadas al cabo del mes, entonces personas que desde sus casas pueden atender el teléfono, están también en distintos lugares de España. Por supuesto, en la emisora tenemos voluntarios para muchas tareas, para enviar los programas que muchas personas piden, hacer las copias en los CDs, envíos, en fin, la verdad es que muchas, muchas tareas, y es muy bonito pues que, como digo, son personas todas absolutamente vocacionadas, que entregan su tiempo, incluso económicamente, no solo no se les paga, sino que tienen que pagarse, por ejemplo, los viajes, y lo hacen con mucho amor a la Virgen María y a la Iglesia. Sí, Radio María tiene una vocación, yo digo que es una especie de como la parroquia en las ondas. Lo que una parroquia, obviamente hay cosas que no podemos hacer por las ondas, como es dar la comunión o confesar, ya se entiende, pero en fin, lo que sería la dimensión de evangelización, lo que una parroquia hace físicamente en un lugar, nosotros lo hacemos a través de las ondas. Pues bien, una parroquia no solo debe acoger a los que vienen, no solo debe alimentar al pueblo de Dios, sino también tiene que pensar en tantas personas que están lejos de la Iglesia, que estuvieron y se fueron, que no la conocen, que tienen una idea falsa, en fin, lo que los papas han llamado la nueva evangelización, lo que el Papa Francisco llama ir a las periferias existenciales. Pues bien, esa dimensión está muy presente en Radio María. Hay quien todavía tiene un poco la idea de que en Radio María solo se reza, solo es para las personas mayores, solo es para rezar los rosarios. No es verdad. Quizá a los inicios tuvo más esto de verdad. Desde hace bastantes años hay mucha programación no específicamente religiosa, siempre, por supuesto, con un sentido cristiano, eso por descontado. Pero hay programación dirigida especialmente a ese diálogo con la cultura contemporánea. Yo mismo tengo 3 programas, uno sí que es la explicación del catecismo, pero otro, El hombre de hoy y Dios, es un diálogo. De hecho, ahora mismo estamos hablando de Nietzsche, es decir, que no es precisamente muy, muy de identidad cristiana. Pues bien, eso que está presente de siempre, o sobre todo en los últimos años, en Radio María, de pensar en alejados, y de hecho nos llegan muchos testimonios, que es lo que realmente nos alegra y nos conmueve, ¿no?, de personas que inesperadamente un día se les cuela Radio María en el coche, por ejemplo, o en otro momento, y les da una palabra que no se esperaban y se han acercado a la Iglesia. Tenemos, ya digo, yo tengo infinidad de correos electrónicos de testimonios muy bonitos. Pues bien, eso lo queremos reforzar este verano. ¿Cómo? Por un lado, con una programación en la que se está especialmente presente testimonios de personas alejadas, con la historia de una mujer italiana que ya murió, una prostituta italiana, que empezó a ir Radio María y se acercó a la Iglesia, y una historia muy dramática de abusos de la infancia, su padre en la cárcel, en fin, toda una historia dura, pero que encontró la alegría y la esperanza y el consuelo antes de morir en la fe. Entonces eso se va a ir emitiendo, porque lo hemos puesto voz a esas cartas que esta mujer escribía al director del programa con el que ella entró en contacto, y luego nuestros voluntarios van a hacer durante este verano, ya han empezado el fin de semana pasado, unas difusiones, no a la puerta de una iglesia, no en un lugar donde ya en principio contamos que son personas creyentes o practicantes, sino en espacios públicos, con permiso evidentemente de la autoridad en cada caso, en el que dirigirse a cualquier persona y ver qué idea tienen de la Iglesia, qué idea tienen de Radio María, darles unos CDs especialmente pensados con testimonios, con estas cartas que digo de esta mujer, en fin, una evangelización en la calle, no simplemente en la Iglesia, ir a por todos, ir a hablar con todos, a escuchar a todos y anunciarles la buena noticia en tanto en cuanto Radio María pues quiere dirigirse, ya digo, no solo a los de casa, sino también a los de fuera. Por eso la campaña se dice vuelve a casa por aquellos que estuvieron en la Iglesia y se fueron, o descubre esta casa que es para todos, que es el corazón de Dios. Bueno, fundamental, yo creo que todos sabemos que la Iglesia, iba a decir desde Vaticano II, pero realmente ya antes, no hay que olvidar que los papas pronto vieron la importancia de la radio, Radio Vaticana, Pío XII insistió mucho, pero quizá el salto de gigante se da con Juan Pablo II,
que valora tanto los medios, que potencia la oficina de prensa, y bueno, los papas que han venido después, y por supuesto el Papa Francisco. Yo creo que somos conscientes de que si hay un mensaje que Jesús, se lo oíamos hace poco en la fiesta de la Ascensión, hizo al mundo entero anunciarse el Evangelio a toda la creación, pues hay quien dice, ¿no?, que si San Pablo hubiera vivido en nuestra época hubiera sido periodista. Yo tuve la suerte, de, entre comillas, antes de ser director de Radio María, fui durante 12 años capellán de la Facultad de Periodismo de la San Pablo CEU de Madrid, y ahí me metí en ese mundo que conocía poco, y la verdad es que lo disfruté porque me di cuenta de que es verdad, que el cristianismo es comunicación, es la comunicación de la Santísima Trinidad a la humanidad a través de Cristo, Cristo se comunica a través de los apóstoles y de la Iglesia, y en la Iglesia todos tenemos que comunicar, y qué duda cabe de que todos los medios de comunicación, primero la Iglesia empezó con los medios escritos, San Francisco de Sales es el patrono, ¿no?, de los periodistas, porque empezó a usar unas pequeñas hojitas, pero luego después la radio, la televisión, internet, las redes sociales, y de hecho nosotros lo vemos, que donde muchas veces no podemos llegar físicamente, el sacerdote, el evangelizador, el catequista, el laico, llega a los medios de comunicación, donde menos lo esperamos, y como dice Juan Manuel de Prada, un artículo, dice él, un artículo periodístico es como ese mensaje que un náufrago echa en una botella y nunca se sabe dónde va a llegar. Eso lo comprobamos con la radio. Nos llegan a veces, por poner un ejemplo, de una misionera en Congo, hace un par de años, me dijo, estamos usando tal programa traducido en francés en mis catequesis en Congo. Y uno dice, bendito sea Dios, ¿no? La potenciación que los medios de comunicación dan a la labor evangelizadora de la Iglesia. Y no solo incluso en la evangelización directa, sino, por ejemplo, hace poco hemos tenido un encuentro mundial de Radio María y el coordinador de la Radio María en África, que se están extendiendo mucho Radio María en África, nos decía que en ese continente con tantas luchas, tanta violencia, y concretamente él es de Ruanda, cómo está ayudando a reconciliar y a sanar las heridas del genocidio, todavía bastante reciente, Radio María, porque ayuda a eso, ayuda a la unión, a la paz, a sentir que la Virgen María es madre de todos. Unes persones no donen res. Algunes només la meitat. Altres ho donen tot. A la teva propera declaració de la renda, marca les dues caselles d'assignació solidària. Ho donaràs tot per ajudar a més. Millor dues. És un missatge de Càritas. Les novetats literàries troben el seu lloc a la secció de Catalina Montserrat, que una setmana més ens acompanya. Avui, amb un títol ben original i que fa referència a un visitant del dia a dia. Envidia de la mala, envidia de la buena. Un llibre un poc desconcertant avui. Envidia de la buena, envidia de la mala. D'en Francisco Ugarte. Bueno, què passa? Ens enveja. Tots som un poc envejosos. Mos costa molta de pena reconèixer-ho, però no mos fa gent de gràcia que no és veïnat, li vaiga tan bé i que a nosaltres no. Bé, aquest llibre es perdona a sa volta. Realment, envidia de la buena no existeix. No existeix perquè en el moment que s'enveja ja xereca. Aleshores, el que mos proposen és simulació. Què vol dir això? Que nosaltres estimulem les nostres pròpies gràcies o actituds per aconseguir allò que volem i allò que aconsegueix el veïnat o aconsegueix el que tenim a davant. Aquesta emulació és el que ens farà tornar la enveja amb una cosa positiva i bona. Espero que vos agradi. I ara donem la benvinguda a Francesc Vicenç, que com cada setmana ens ofereix formació i curiositats sobre el patrimoni de l'illa. Ara que ja s'acosta la temporada de vacances, hem vengut fins a una de les parròquies de Vorera de Mar, aquí en el port de Pollença. Moltes vegades pensam que en aquestes parròquies més modernes no hi trobam elements artístics que mos cridin l'atenció, i això és un error. Aquí, per exemple, tenim aquest quadre d'en Anglada Camarasa, representant a Crist calmant la tempestat.
aquesta pinzellada molt nebulosa, molt carregada de pintura pròpia de l'escola pollencina. Va ajudar en Anglada Camarasa a representar aquest caos, aquest desordre que representava la tempestat. Jesús se contraposa en els apòstols. Ell dret, lluminós, els apòstols oscurs, amagats. És ell, és qui dona sentit a tantes vegades i situacions que ens trobam sense saber molt bé cap a on anem, sense identificar el nord. Quan comenceu les vostres vacances, vos convidam també a que vos atraqueu en aquestes esglésies més senzilles, més modernes de construcció, però que amaguen petits detalls, o bé arquitectònics, o bé un vitrall, o bé una imatge, que també mos poden acostar en el Senyor, a Jesús, a través de les velles. Un dia més. Gràcies per acompanyar-nos a Església Notícia. Tornarem la setmana que ve amb més notícies, formació i entrevistes. Que acabeu de passar un bon cap de setmana.